Maria Gibert és una padrina de 77 anys de Son Armadans a Palma i que converteix un dia a la setmana la seva cuina en un plató on enregistra les seves receptes de cuina. Després ho penja a internet al seu canal de YouTube, un canal que acumula milers de visites. En part, el net també me va ajudar perquè me va dir, abuela, ja que a tots t'agrada la cuina, que ho fas bé, ho fas bon, però va dir, i que t'apareix si ho ensenyàssim per tot el món? Vaig dir, i d'adelante. Allí hi posa receptes de la cuina mallorquina, des de la coca de trampó als cremadillos, passant pels fideus de vermà, entre d'altres. El canal d'Anna Maria situa les receptes mallorquines, com indica aquest nom, i s'hi poden veure fins a 100 receptes de cuina, com hi ha en aquesta altra banda d'aquí baix. Fins a 47.000 persones han vist els vídeos i els comenten, i ella els respon. Però és que és per Mèxic, ara no sé per on me va dir, i li varen dir, pues mira, mos va ideal, perquè jo som mallorquí, la meva dona no és mallorquina. No feien receptes mallorquines i d'ençà que surt per la tele, per internet, diu, feien les receptes. Els veïns del barri ja la coneixen, però a més ara molts la segueixen a internet i la feliciten pel carrer. Molt bé, ho fa molt bé, molt clar, ho entén perfectament, també la mira per el mòbil, i la mar de bé, beníssim. Ara es planteja fer un nou canal dedicat a la cuina internacional. La cuina me dona vida, és la meva vida, la cuina. I com més en faig, més m'agrada. Una padrina amb 4 nets, mallorquina, i que al mateix temps és tota una estrella a internet.